La Diputació de Tarragona lidera el projecte d'especialització i competitivitat territorial turístic en família. Es tracta de reforçar la competitivitat i la innovació per afavorir el creixement i l'ocupació. Aquest projecte d'innovació en turisme familiar respon a l'estratègia de la Diputació de Tarragona i rep cofinançament del Fons Europeu de Desenvolupament Regional, FEDER. La nostra regió és una destinació que tothom la reconeix com a preferent pel turisme d'àmbit familiar. Això no és novedós, som una gran destinació en aquest sentit. Però, naturalment, les grans destinacions han d'estar innovant contínuament i la innovació ha d'anar acompanyada del coneixement. Sense aquests dos elements no és possible que puguem fer una competitivitat amb altres destinacions del món que també en són d'importants. En molts àmbits, però especialment en el turisme, el nostre territori té una llarga experiència en termes d'innovació, generació de coneixement i atracció de talent. L'entesa entre el sector públic i el privat afavoreix la consecució de solucions més adequades als reptes plantejats. El projecte turístic en família està dividit en impuls tecnològic, especialització i innovació. L'àmbit destinat a impuls tecnològic està liderat pel Parc Científic i Tecnològic de Turisme i Oci i aposta per la recerca i la tecnologia aplicades al sector turístic amb nous productes i serveis competitius i innovadors. Tant el TDS 2.0 com les plataformes acompanyaran el conjunt d'activitats que tenen a veure amb el PEC turístic. La seva realització permetrà conèixer millor quines són les expectatives i quines són les intencions dels turistes i també quins són els seus impactes, per tant permetrà gestionar millor els recursos que s'hi dediquen, per una banda, i en segon lloc el que permetrà també és que l'experiència del turista sigui completa en tot el cicle de previatge, durant el viatge i el postviatge. Platja innovadora, vinya en família i patrimoni cultural són operacions liderades pel Patronat de Turisme Costa Daurada Terres de l'Ebre de la Diputació de Tarragona. L'Institut Català de Paleoecologia Humana i Evolució Social encapçala l'operació Mamut i l'Ajuntament de Montblanc La Història fa turisme. Totes elles tenen en comú la posada en valor del patrimoni natural i cultural. Les operacions que lidera el Patronat de Turisme tenen com a objectiu que la Costa Daurada i Terres de l'Ebre esdevinguin un referent internacional en la gestió eficient dels recursos i en l'atenció a les famílies que fan turisme. A més, volen dotar les empreses i els gestors d'instruments per a la gestió intel·ligent. Les operacions que lidera el Patronat de Turisme van lligades amb les operacions que lidera el Parc Científic de Turisme i Oci de la Universitat Rovira i Virgili a Vila-seca. Les nostres operacions són la recollida d'informació turística i les operacions del Parc Científic són la part tecnològica. Nosaltres liderem la innovació i ells la tecnologia. La terra, el paisatge, la història i la cultura conflueixen a l'operació La Història fa turisme de l'Ajuntament de Montblanc. A través d'un relat divers, l'actual celler modernista Espai Cèsar Martinell, declarat bé cultural d'interès local, esdevindrà punt de referència de l'experiència turística familiar. Des d'una activitat agrària hem passat, al cap d'un segle, a una activitat que avui també és molt important i cada dia en serà més per Montblanc, que és aquest turisme familiar, cultural, de paisatge. Al bell mig de la Costa Daurada hi ha un jaciment arqueològic que explica l'origen dels homínids al continent europeu. Aquest espai té 1 milió d'anys d'història i el repte és que esdevingui una experiència única per a les famílies. Al capdavant d'aquesta operació hi trobem l'Institut Català de Paleoecologia Humana i Evolució Social, l'IPES, una institució de referència a tot el món. Al barranc de la Boella trobem les restes de l'activitat dels hominins de fa 1 milió d'anys i dels carnívors que van conviure al mateix territori amb ells. Trobem restes d'indústria lítica, és a dir, d'eines fetes de pedra, i les mossegades dels carnívors sobre els ossos. Per tant, ens permet averiguar en quin entorn estaven vivint aquests grups humans ara fa 1 milió d'anys al Camp de Tarragona. La innovació és l'eix de treball del tercer àmbit d'actuació del PEC turístic en família. Entre els seus objectius hi ha adequar els hotels a les necessitats de les noves estructures familiars, promoure la recerca en gastronomia saludable i habilitar un espai per a la generació d'idees i solucions per al sector turístic. Es tracta d'iniciatives que posaran a prova la capacitat d'innovar i generar talent.
Les operacions que hem triat han de donar resposta a la innovació en aquells camps que volem afavorir i que volem potenciar. I aquests, en aquest cas, són l'espai de descoberta, el laboratori d'hàbitat i els àpats saludables. Consolidar l'actual ecosistema d'innovació i captar talent, disposat a emprendre i adaptar els seus negocis al que demanen els nous models de turisme. Aquests són els objectius de l'operació Espai de Descoberta que lidera la Diputació de Tarragona. L'espai de descoberta, tenint present que parlem de turisme, hem de situar-lo en l'àmbit d'aquelles respostes que la societat espera d'aquells agents que s'ocupen de definir els productes. Les famílies que ens visiten i que volem fidelitzar, quin tipus d'allotjament demanen? El Centre de Difusió Tecnològica de la Fusta i el Moble de Catalunya, el CEMFIN, es disposa a muntar un laboratori d'hàbitat turístic per oferir alternatives a aquestes i altres preguntes i així augmentar la satisfacció dels turistes que són usuaris dels espais. Tots hem sentit en alguna ocasió com ser en un espai determinat ens proporciona unes sensacions. Per aconseguir això, el que farem és desenvolupar eines metodològiques que ens permetin analitzar el comportament d'un usuari davant de l'interiorisme d'espais hotelers. Fer compatibles la bona gastronomia i els hàbits saludables amb l'oferta que hi trobarà el turista. Capacitar els professionals per millorar l'atenció d'aquells col·lectius amb necessitats específiques. En definitiva, fer compatible el turisme i menjar sa és el repte dels experts en nutrició de la Universitat Rovira i Virgili que lideren l'operació Àpats Saludables. L'operació Àpats Saludables pretén donar suport als establiments de restauració perquè es puguin ofertar alimentació adequada a problemes de salut, per exemple, ser diabètic o la intolerància a la fructosa o la lactosa o textures especials perquè hi ha algun tipus de dificultat. I en paral·lel poder oferir àpats saludables durant el període de vacances. Les famílies representen el gruix més important del turisme que visita la Costa Daurada i les Terres de l'Ebre. I avui dia s'ha fet evident la necessitat d'avançar en el desenvolupament de productes i serveis turístics destinats a atendre el perfil familiar. El projecte Turístic en Família col·locarà la innovació al centre del model i establirà les bases per ser observatori de transferència de coneixement i tecnologia. Turístic en Família obre importants possibilitats de nova ocupació i de negoci al territori. Alhora, el projecte aposta per un turisme més sostenible a les nostres destinacions, posant l'èmfasi en l'equilibri territorial i en la desestacionalització de l'oferta.